No fa ni dues setmanes, la doctora en Història Catalina Cantarelles rebia el Premi Ramon Llull del Govern per la seva trajectòria professional. I avui capvespre s'ha tornat a reconèixer la seva tasca en l'estudi de l'art i la protecció del patrimoni, amb la medalla d'honor de la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Sebastià, un guardó que fins ara han rebut personatges de la talla d'Agustí Villarronga o Rafael Moneu. Enguany ha estat el torn de la professora de la UIB, que ha recollit amb alegria el seu segon guardó en menys d'un mes. Històriques i teoria de les arts. Sense oblidar les noms... Ui, me sent fiat, tota que foia, què dirien, eh? Un poc, poca vedada, però mira, bueno, se sol dir que ens el reconeixement d'un i va molt de reconeixement, saps? I això, jo crec que és una realitat, que hi ha molta gent a darrere, a lo que a vegades, pues mira, qualcú surt. Parell que he tirat distàncies a totes les medalles que van tocar.